Per exemple, del Metz, atents, Minamino, ex del Liverpool, un altre jugador important en aquesta banda esquerra, i el suís Embolo a davant, i esperant l'oportunitat, i l'Eniken a la banqueta, que segurament el veurem a la segona part, el jove jugador fitxat aquesta temporada pel Mónaco. Gerard López, tot seguit descobrirem l'11 del Barça amb Francesc Latorre, l'hem pogut repassar en aquesta prèvia que hem pogut oferir. Per Eurocopa, per Copa Amèrica, fins i tot, i per Jocs Olímpics. Balogan hauran de ser els responsables de fer oblidar el Pichichi la temporada passada en el conjunt del Principat. Ben Yedder i a la gespa. Espero que ara sí que puguem sentir en Francesc Latorre el reconeixement als esportistes que han rebut medalles i consideració, premis aquest estiu, Francesc. Tot està en ordre, ho compreu a Víctor García Verdura. Arrenca la primera part d'aquest Barça-Mónaco. Arrenca la 59a l'enviament cap a Rafinha. Arrenca des de l'esquerra. Se'n va Rafinha. Ja és dins de l'àrea. L'envia cap a Pau Víctor. La primera se'n va alta. Ha arribat forçat el de Sant Cugat a la centrada del brasiler. Primera rematada, primera ocasió, primer minut de partit. Poques en falla Pau Víctor d'aquestes, Se'n va bé Rafinha, va al terra molt ràpid. No fa falta recordar, està present al dia a dia de les nostres vides. Correspon Albert de l'estadi olímpic Lluís Companys. Brel Embolo, aquesta vegada no hi ha fora de joc, busca una centrada. Jacobs. El primer toc, ben seguir la centrada de Jacobs. Hi ha hagut una caiguda a l'interior de l'àrea. Reclamen els futbolistes del Mónaco, però García Verdura diu que no, res de res. I aquesta és la cara que li ha quedat sobre aquesta entesa amb Marc Bernal, que tant sorprèn, diu que pràcticament només mirant-se. Doncs mira'l, s'han trobat els dos futbolistes. Bona feina per tenir blindada i protegida. La centrada és de Pablo Torre, el cop de cap boníssim d'Íñigo Martínez. S'ha elevat per sobre dels marcadors del Mónaco, la pilota ha picat a terra i ha sortit fregant el pal esquerre de la porteria del Mónaco. Ha anat a prop, Bona centrada tensa de Pablo Torre. El primer quart d'hora de partit, Valde la deixa cap a Rafinha, des d'aquí buscarà una centrada, relliscat Rafinha, la pilota es perd per la línia de fons. Té moltes relliscades, la Torre ho dèiem abans. Està molt la línia. El Mónaco, ben bé 3-4 metres. En paral·lel a la frontal, el refús és de Jack. Ha recuperat el Barça. Lewandowski ho prova des d'aquí, a les mans de Philip Kohn. Xut fortíssim, però excessivament centrat. Compte perquè es queixa d'un cop al canell esquerre, crec, Robert Lewandowski. La trepitjada, segurament. Que Murri càmera que el desestabilitza just quan Lewandowski... Compte amb aquesta pèrdua de Marc Bernal. Reacciona Brel Embolo. Arrenca Minamino. Ha caigut Minamino, però, com diu en Gerard López, hi havia fora de joc. Han acabat aixecant la bandera per fora de joc d'aquest futbolista del japonès. Una tarda magnífica a la ciutat de Barcelona. Aquesta és la imatge. Valde. Arrenca la moto Valde. Se'n va del primer, també del segon. És dins de l'àrea, busca una centrada. Es va lesionar Sant Mamés. Ja ha pogut reaparèixer aquest estiu. Compte amb Embolo, que rep dins de l'àrea, de sortir Ter Stegen amb el genoll. El Marc Bernal deixa anar la cama, l'àrbitre deixa seguir. La jugada encara és bona. La centrada la refusa. L'acompanya Jacobs, retallarà cap a dins l'internacional marroquí. Filtra una passada que és bona, la rematada forçada és de Balogan. Ha de sortir Ter Stegen, la jugada encara és bona per al Mónaco. La posa amb rosca Minamino, intentarà... Dic això, que marxava Christensen, el danès només juga 45 minuts. Si no m'equivoco, és pels companys que van a fer exercicis d'escalfament, però intueixo que la I compte perquè mentre veiem els futbolistes que s'escalfaven del Barça, no sabem què ha passat, però acaba de marcar el Mónaco. Jo anava a certificar el que deia el Gerard, que els aplaudiments eren per Lamine Yamal. De fet, estava mirant a Lamine Yamal. Mig camp estava mirant cap a la banda. I aquí veiem Casador. Perdó, Bernal. L'errada d'Íñigo Martínez en l'entrega a Marc Bernal s'anticipa. Sí. Tenim les imatges, la passada és un punt per aquí, per l'esquerra. Pot buscar l'acció individual, Valde. Se'n va per l'exterior, busca la centrada, és bona cap al segon pal, preparava la cama Lewandowski. Més posicional, més quiet, i Camarà arribant. Minamino, la filtra, és bona cap a Embolo. La pica davant de Ter Stegen i acaba de fer el segon del Mónaco.
tothom es mirava l'assistenta de García Verdura perquè entenen que potser hi havia fora de joc del davanter suís, però de moment l'àrbitre concedeix aquest segon gol a l'equip del Principat. L'acaba de fer Brelembolo després de la genialitat de Minamino, ben resolt per part del suís davant la sortida de Ter Stegen. Veurem la posició. Els jugadors es queixaven d'un possible fora de joc, ara ho veurem. La primera que ha pogut definir, ho dèiem, feia apenas 5 minuts, capaços d'aguantar la pilota, de buscar accions individuals i de propiciar els dos La davanters. deixa passar, la pilota és per al japonès Minamino. Camarau intenta des d'aquí, Masakova a les mans de Ter Aquesta Stegen. colla de jugadors que veiem que s'estan preparant per sortir. Més una espurna i podrien ser aquests jugadors, sobretot Lamin. Compte amb aquesta centrada, marca la jugada Rafinha a l'esquerra de la porteria de Con. Centrada amb Rosca, no hi ha temps per descomptat de l'evolució. Quines ganes! Cap a l'illa mal. Cavalca per la banda dreta, Héctor Fort, li posa la cama, el rebot encara és bo per al Barça. Lamine Yamal, des del balcó de l'àrea, la passada és bona! I se'n va fora! La picadeta de Pau Víctor, s'han anat fora. L'estadi ja cantava el gol. Quin bombonet li havia posat Lamine Yamal. Només ha faltat la cirereta, però vegin la delícia. Centrada. Acció d'estratègia que pentina cap enrere el mateix Ferran Torres, però la pilota ha sortit excessivament alta. Marcar primer per després acabar la remuntada. Compte amb Lamine, que l'ha recuperat, ho prova des d'aquí, el xut a porteria és de Lamine Yamal. Ha entrat endolladíssim al partit. Marc-André Ter Stegen. Benseguir, perdó, ha estat el futbolista substitut. Noms que tècnicament per tenir molt bon peu. 3 canvis més, la torre del Mónaco. Entrarà Edan Diop. La deixa cap a Bouré. L'acció continua amb la centrada de Caio Henrique. S'ha passat ara la frenada Maguissa, ho intenta amb l'esquerra i va dins. Ho intenta amb l'esquerra i va dins. Acaba de fer el tercer al Mónaco. Ningú s'esperava el gol d'aquest home. De Maguissa. No fa ni 48 hores que és futbolista del Mónaco i aquesta és potser la primera pilota que toca amb la samarreta del seu nou equip. Amb aquest xut creuat acaba de superar Iñaki Peña. El retorn del Barça ja era deficient a nivell físic, ja el Barça cansat, no ha arribat en la transició defensiva i ho ha aprofitat molt bé. Era el 28. Sí. Doncs es retira Marc Bernal, de manera que Quim Junyent, que és bona, combina amb Pau Víctor, és dins de l'àrea, continua Quim Junyent, la rematada amb l'esquerra, se'n va desviada. Ell havia començat la jugada amb una gran maniobra i ell l'ha culminat. Està força lluny, Està molt lluny. però ell té una bona esquerra. Acció assajada, la pilota a l'interior de l'àrea. Ferran Torres a la mitja volta. Íñigo cap a Quim Junyent. Doncs ara sí, final del partit aquí a l'Estadi Olímpic.